En les pròximes setmanes, el fara de Carles podrà tornar a incorporar al seu fons municipal el plànol del municipi que recull la morfologia del terme d'ara fa 101 anys. Els treballs de conservació que hi ha fet l'equip del taller de restauració de l'escola d'art han consolidat una peça que corria el risc de perdre's per la fragilitat del material amb què està feta. Aquesta circumstància fa que aquest mapa siga un dels quals han aconseguit tindre constància que s'han conservat arreu del món. Potser és de l'únic que queda al nostre país, a Catalunya potser i fins i tot a l'Espanya, eh. És una peça realment que n'ha queden molt poques, suposadament perquè són efímeres, és a dir, tant la tinta com la pròpia tècnica tendeix a, a doncs a a degradar-se bastant, i aleshores eh, donar la casualitat que l'Ajuntament d'Alfara doncs, ha conservat aquesta peça. És una emulsió fotogràfica, eh, amb tintes ferrogàliques, per tant, eh, això ja t'està dient que tot el que és fotografia té una tendència, d'alguna manera, a desaparèixer. L'Ajuntament d'Alfara de Carles va cedir l'original al taller de restauració perquè hi poguessin actuar per aturar-ne la degradació. L'aparició d'aquest mapa va ser casual durant uns treballs al consistori desconeixíem que, que ho teníem a, a, la, a les dependències de l'Ajuntament. Bueno, vam començar les obres de, del museu actual i mentre preparàvem la zona per a que comencessin a fer les obres i adequació, ens va sortir, entre altres coses, este, bueno, documentació més antiga i este mapa. Lo tenim catalogat dins del petit arxiu municipal nostre i bueno, a partir d'aquí vam parlar l'escola de restauració sobre què podien fer ells. Una de les característiques que ha sorprès més els responsables municipals una vegada restaurada la peça ha sigut comprovar com la major part del nomenclàtor i la toponímia s'han mantingut inalterats al llarg de tot el segle.